veurem, el fill ahir. Aleix. El seu nom i cognoms? Vicenta Rivera Vidal. I quin any va néixer? L'any 29. A veure, qui recosta de quan era xicoteta? On anava? En qui xuava? Ah, llavors ho xuàvem pues, allà al carrer. Xuàvem a la Borreguet, passàvem d'una part a l'altra, pujàvem de les reixes, fèiem sol, tocàvem els peus a la que estava dalt. I li agradava algun més en particular, o tots? No, a mi m'agradava tots els jocs. Claro. M'agradaven tots. I el col·le, se'n recorda quan vas començar l'escola? Jo, pues, jo xocoteta, era molt xocoteta, quan anava a l'escola. I li agradava anar? Pues no era molta escolàpia. No era molta escolàpia. M'entrenia amb qualsevol cosa primer que anar a l'escola. Ja està. Així com la mora més neta, li agrada tant, que és molt, molt, que era molt a l'escola, és molt sabuda. Jo era al revés. A mi no m'agradava. I va anar molts anys a l'escola? Ai, pues sí, està, que va ser de l'edat que vaig a retirar. I les festes? Les festes del poble? Li agradaven anar a les festes del poble? Jo a totes les festes anava, totes. Així a les danses, que jo feien danses, així, ara en Campana, per Sant Roc, feien en Canefana, era més d'agost, de danses. Les festes de Sant Roc, fan danses, deixen tots xiquets, d'animals xiquets, després les més majors portaven uns tratges més bonicos, com feien la festa de l'Assumpció, uns tratges, cada nit eren un tratge. Ara és molt bonic, antes ho llogàvem, buscàvem i ara, això ens vestíem, però ara no, ara són els tratges, les mares, però bonicos, els tratges molt bonicos. Per l'última nit, deixen de categoria. Abans tu no ho has fet mai. Abans agafàveu el que n'hi havia i... Antes buscàvem coses per vestir-nos pel dia de les danses. La volta de la basotra, de la... Però era diferent, ara se fan els frases com Déu mana. Molt bé. I les Pasques? Ai, les Pasques. Les Pasques les celebraríem, de veritat. Les Pasques ja ho crec, que celebrem. Anàvem en carros a la Murta, a tots els puestos en carro ja. Me'n recordo que era abuelo teu, no, abuelo del tio. Tenia un animal de que era, en temps de guerra, era de José Rils. I pujàvem totes les xicones, totes dalt del carro. I quan t'apleguem a mig del cap, comença a empinar-se l'animal. I totes tirats de per darrere, a terra. I s'empenava l'animal i tot es feia aquest llit. I me recordo més d'això, mare meva. Mira, fins que plegàrem al puesto. Claro. Perquè tardarien molt en aplegar, claro. Claro. Ens dèiem totes baix i acabant pues, va pujar. Quan se va catar l'animal, pujarem altra volta i marxa. I d'així allà, per on anàveu? El camí tenia... Anàvem a la muntanyeta de Polinyà. I el camí estava, com era el camí? Estava ple d'arbres? No, el camí era normal, una carretera normal. Però mira, mos passa això. I quan anàveu ahir en Pasqua per allí, on anàveu a dinar? Vosaltres on anàveu a dinar, portàvem el nen al barrere. I què fèieu? I en un mateix mos assentàvem i allí dinàvem. I la nena, l'animal que estava allà al carro, i li donaven menjar, i ella menjava i nosaltres allà estàvem dinant. Claro, ja aniria molta gent, claro, allà s'ajuntarien molta gent. Sí, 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 anava molta gent, entonces anava molta gent allí. A Veda de Torrent també anàvem, a Veda de Torrent. I a Veda de Torrent anàvem en el tren. Allò està lluny. En el tren que passava per allí. Era diferent. D'anar en carro, anar en el tren. I era molt ràpid el tren o què? Ai, aquest tren anava molt lento. I com se celebrava Nadal, antigament? Eh? Els Nadals.
Els Nadals? Sí. Ai, pues Nadal en casa. En casa. Molt bé, ho celebrem en casa ja. Però algunes tradicions? Anava la família, La família, pues dinàvem tots junts. Sí. Dia de Nadal. I mira, pues ho passàvem bé. I què fèieu? Què fèieu? Aneu a visitar la família? El dia de Nadal anàvem després a besar la mà, a estirar la mà. A besar la mà? A besar-nos la mà. Era una tradició. Els tios i els padrins, i besàvem la mà allà. I m'esperàvem l'estreneta, el que volíem estrenar, i que no, doncs no. Quan no hi havia diners, doncs no estrenaven molt. No estrenaven molt bé. Quan era joveneta, què és el que li agradava més menjar? De lo que feien. El menjar, el dinar que més li agradava. A mi el de Nadal. Sí? Més de Nadal. Què feien en Nadal? Feien un xar diferent, una sopeta, primer, i després feien coses. Era molt diferent el xar de Nadal. Quin era el teu menjar favorit? Eh? Quin és el que més t'agradava, el favorit? A mi m'agradava el de Nadal, que era més bo. Però què era? El que era... Una sopeta bona. Després posaven alguna cosa per la taula, per picar bona, també. Jo com la meva cendri, l'home de la mona i mi, es pescava polp. I fèiem el polp bollit, després el dèiem a trossets. I fèiem creïlles bollides, i després el rabanall de creïlles i després el polp per damunt. Això ho fèiem pa vermut. I de dolcet? Ells pescaven el polp i em posen el congelador. I d'ahí em traguen. Encara es pesca. Encara de dolcet? El dolcet. Quin és? El dolç. El dolç que més li agradava. Pues, el més que a mi és un poc dolç, ja. Poc dolç era. Però quan era més jove li agradava algun tipus de dolç, alguna torta? Sí, jo la torta vermela m'encanta. Però d'armela, si no és d'armela no em vull. Tens de vermela. I quin dolç feies tu? Eh? Quin dolç cuinaves tu? Un dolç. Quin és el dolç que t'agrada fer de tu en la cuina? No sé el que vols dir. Que quin postre, quin dolç preparaves tu? Ah, postre, jo la torta. La tia encara fa, la tia Parina. Ara no, perquè no pot, la veritat. I aquí és que fas tu... jo m'agradava molt fer bunyols. Ah. Bunyols era especial, jo per el bunyol tenia molta mà. Doncs mira que se'n feia de bunyols, sala, jo, ali, fent bunyols, m'agradava fer-ne. Com li agradava fer-li, a gent que se'n menjaria, i clar, normal. Jo feia bunyols, me'n feia, mare meva, jo anava a les escoles, quan feien la falla, així que ells, anava a fer bunyols allí. A l'escola? Allí feien els bunyols. I feien xocolata i pastiquets. I bunyols. Jo me llogava empanar i anava. Jo no he fet molts de bunyols, m'agradava fer-ne. Fer-los i menjar-se'ls també, no? I rotllets fregidets també. Que bo! Rotllets fregidets, després donava el punt i estaven tan rebons els rotllets. Donaves el punt, els tacaves i els menjaves i després els escampaves escampats i estaven sequets. I feien un gust de llimeta i estaven més bons. Que bo! Però ara ja s'ha acabat tot, ara no fa res. I quan era jove, a on va treballar? Ja, jo treballo en molts puestos. Ha treballat en molts puestos? Doncs pues conte'm, conte'm. Anava a un puesto que diuen les càmeres. Allí he anat molts anys. Quan era una dona ben afrancial, la vendimia, ben anava. I quan venia l'amo feia tu al puesto. I tornava i me posava al mateix lloc que estava. Però anava a la pilla. Quan era el de la vendimia, me anava a la vendimia. Quan venia, anava altra volta on treballava. Tornava al lloc. En la càmera, en quin producte treballaves? Allí, en taronja, en de tota guerra de fruta. Allí eren unes càmeres grans i allí posaven tot el gènere i era entreguent. Si feien taronja, si feien peres, si feien el que feien. És I on anava tot aquest producte? Això no se'l portarien, perquè un germà estava a Madrid i l'altre sí. Jo portava un a l'altre. L'altre estava en Madrid seguit.
I quin horari fèieu? Eh? Quin horari? Mira, ens entrem de bon matí, així a dinar, i després tornem a entrar a les 2, i ja està, que així, hasta que s'acabava la feina. I la vendimia li agradava anar? A mi quan sí. Quan li tocava anar, li agradava anar? A mi molt. I anaven un grup de gent? Anaven... Sí, sí, anaven unes quantes persones, anàvem un grup de persones, i allí ens quedàvem, teníem llits així bons, que els amos eren de categoria. Els amos eren molt catòlics i molt bé. I estàvem de categoria allí, de cine. Ells patien molt per nosaltres i nosaltres, i eren molt bons, molt bones persones, molt. I ens donaven llit, ens donaven... El menjar ens ho compràvem nosaltres. Portàvem de casa portàvem avió, i allí si feien alguna cosa la compràvem. El pa el compràvem per tots, cada un menjava el que volia, però l'altre, cada un se usava el d'ella. I fèieu festa entre els espanyols aquí? Sí, sí, allí, pues, allí cantàvem, jo sempre estava cantant. I ballant? Ballant no, perquè ballar és treballant bé i ballar, i no pot ser, treballar i ballar. Cantar sí, cantar podia cantar, però ballar no. Ballar, si no m'escoltava jo, no podia ser. Perquè li ha agradat ballar molt a vostè? M'agrada ballar i m'agrada molt cantar. Anàvem... A cantar també? Ui, cantaré molt cantadora. Anàvem, jo era, estava en els jubilats, en la junta dels jubilats. Jo i una altra xica fèiem els viatges. Per un dia fèiem viatges. I per l'encerso també, anàvem. Anàvem també per l'encerso. I jo, pues, mare, me carrava, a costa del xòfer, me posava a cantar. I la que sabia contar xistes, cantava xistes. I la que no sabia contar xistes, pues cantava. La que sabia cantar. I mos ho passàvem, el viatge era un bon fet. Se'n recorda d'alguna cançó de quan era més joveneta? Jo? Per cantar-la ara. Cantar-la, mare Déu, per dir-la millor. No, clar, si li agrada cantar, ara és el moment de cantar-la. Ai, clar, no, l'escoltem. Pues cantaré una. Con una copa de vino en la mano, una guitarra y un cariño de mujer, nos encontramos como un soberano y regalamos simpatía y querer, porque en España lo que sobra la alegría y nos sentimos tan felices al cantar y hasta las penas la volvemos alegría. Pues que tenemos la grandeza de mostrar, no cuenta peor porque se miraba allí. Viva el vino y las mujeres y las rosas que calienta nuestro sol. Viva el vino y las mujeres que por algo son regalos del Señor. Y viva los cuatro puntos cardinales de mi patria. Que vivan los cuatro juntos. Que forma nuestra bandera y el escudo de mi España. Es que ya tengo la voz fuera. Muy bien. Está por ahí. Está muy bien, por ahí. No, está ahí. Perfecto, muy bien. No puedes cantar. Pues si cantas fuerte, si cantas fuerte, cantas mejor, pero hasta ahí no sé cantar. ¿Y viajar a una nat? Porque ha dicho que viajaba mucho. ¿A quins ay, puestos no, ha anat? Pues ha anat, a muchos puestos. Cantàbria, hem anat a Lourdes, hem anat a Fàtima, hem anat a molts puestos, hem anat. I recorda algun viatge en particular per alguna cosa que... Anàvem a les coves de drac, les coves xicotetes i les coves grans. És molt bonic això, molt bonic. En una barcassa, anàvem a una barca, després la baixàvem i per allí dins entre dins. Però portàvem un home que mos guiava. Però hem vist moltes coses, m'agrada molt de viatges. I la xica que feia més viatges, jo i ella, mare meua, seguit. Jo m'agradava molt, passava molt bé. Però ja s'ha acabat tot, filla meua. Ara ja s'acaba tot. Tot s'acaba, eh? I la vida d'abans, què és el que li agradava d'abans i d'ara? Què diferències troba
en la vida d'abans i en la d'ara, de lo que se feia abans i lo que se fa ara, no sé. Pues no, a mi m'agrada més la vida d'antes que la d'ara. Ara no m'agrada, no? Ja és modern tot. Massa modern. Per què t'agrada més abans? Era més tranquil·la o...? A mi abans m'agradava tot. Perquè jo tirava tot, però ara... Ara tot és... Ja no. Ja no és igual que antes. I allà xiqueta... a la Vindivia, tia, vos pagaven bé, o què? Sí, sí, pagaven bé. Venien els del banc, amb dos els diners, a fer-vos al banc. Venien i ara firmàvem i es posaven els diners, amb els diners, i vos es posaven a cada un al seu banc. Quant temps passàveu allí en França? Un mes. Un mes. Un mes. Nos dèiem, veníem, collíem papí i feien platons de caixetes, de raïm. I a la volta de posar, quan teníem el caixó arreglat, posàvem darrere. I anàvem així, acabant per acabant, al tall, al tall, al tall, netejant-lo i encaixant-lo. I el diví, pues, era tallat i al qual. I va anar molts anys? Va anar molts anys allà? Jo vaig fa 2 o 5 anys. Vaig anar. Fins que la meva filla va ser... La meva filla encara vingui, un any. Era molt xiqueta. I encara vingui, me la vaig endur darrere, perquè em deixava la meva sogra, i em deixava la teva abuela. I el fill toca ja es dona prou feina. Que també és la mare darrere. I me la vaig endur. I ella la meva filla, també... I jo feia, tu, el padre li deia, tu dona-li el que vulguis. La xiqueta que s'ensenya, i vaig ensenyant-se. I ensenyava. I el poble el veu molt canviat, veritat? Ai, ja l'hem de ser ara, canviat del tot, però del tot. I què ha canviat? En què ha canviat el poble? En què el veu diferent? Pues jo què sé, no te sols a dir-te vos, perquè jo... D'entonces ara era molt diferent tot. Era tot molt diferent, era tot més natural. I ara... És tot fantasia, que digui jo. I anem tots en pressa sempre, i molt estressats, clar. Massa... És molt diferent d'entonces ara. Però les danses s'han mantès bé, no? Eh? Les danses s'han mantès bé. Les festes. Sí. Les festes, les danses actualment encara estan, encara fan... Sí, sí, ara en guany no ho han fet perquè això de la pandèmia, però ara en guany hi ha festeros i festeres. Que avui en guany faran danses. Pues... Val la pena que vinguereu a veure-ho, perquè això és per veure-ho. Si això és per veure-ho, eh? En agost. En agost. En l'últim dia que fan, que vaig els tratges, que no n'esperem més, és fan uns tratges, però preciosos. Primer, tota la pantalla de xiquets va endavant, però després els baixos porten uns tratges ja. És que han fet la festa. Tratges meravellosos, molt bonicos. I fan... És molt bonico. Si jo puc, estaré en guany i aniré també a les danses. Eh? Que si jo puc, aniré a les danses. Ai, pues, ai, tu que t'agrada ballar. Ai, pues, que vos agrada ballar ara per tu. I vostè ha ballat en aquestes festes, veritat? Jo, sí, clar, quan ets jove, sí, ara no. Però quan ho veig jove... En amigues. Era mi, en quadrilles, sí, en quadrilles. Ah, se ballava per quadrilles. Sí, ballàvem per quadrilles. El que va ballar sol, va ballar sol, igual. Sense guadilla. Però el més normal és guadilla. A guadilla tots van igual. I a on se balla? El carrer Major. Tot això diuen, a ballar, les danses, el carrer Major, un plaver, tomàquets, pel senyor, retorn. Mira, mira, Miquelet, posa li farina i se farà duret, duret. Afanyeu-se, que López, que la abuela fa sopes.